5 de Polònia, 3 d'Hongria, 2 d'Alemanya, 2 de França, 2 d'Anglaterra, 3 d'Itàlia i 3 de Finlàndia. Aquesta gran colla va arribar dilluns a terres cardedeuenques. Dimarts van passar el primer matí a les escoles. Els alumnes de segon els van rebre amb una cançó i els de sisè els van fer una ruta per l'escola en anglès. Aquest mateix dia ja van començar les reunions per parlar del projecte Comenius. A més, van poder menjar una bona paella al xurín. Dimecres van celebrar plegats l'English Day, basat en espectacles i cançons. L'Ajuntament els va fer la benvinguda més oficial i van fer una petita ruta modernista guiada pel Museu Arxiu Tomàs Balvei. Després de dinar al Mosaic, van interaccionar amb les classes de consciència, matemàtiques o tallers, entre d'altres. Al vespre van sopar carn a la brasa amb pa amb tomàquet, un clàssic àpat català. Enllestit el sopar va ser el torn d'agafar la guitarra i allargar una mica les hores. Però no massa, perquè l'endemà feien visita a Barcelona per acomiadar-se de Catalunya i volar, divendres, cap a casa.